Doncs és la tercera vegada ja que estem aquí i la segona amb Acció. L'any passat va anar molt bé, vam fer moltíssim networking, vam conèixer moltes empreses, però sobretot ens va apropar molt més a totes les persones que hi ha dintre d'Acció, perquè des de llavors, des de febrer de l'any passat, hem estat viatjant per Silicon Valley, per Alemanya, i moltes d'aquestes coses que hem aconseguit han sigut gràcies a Acció. D'aquest any el que esperem és tenir més clients, potenciar els clients que puguin venir i nosaltres li podem donar a conèixer la nostra empresa, i per segona part és donar-nos a conèixer de cara als inversors, al venture capital i sobretot de cara a l'exterior, no? Perquè aquí el que ve és moltes persones que són d'altres països. Bàsicament ajudem a marques i fabricants a crear el pròxim èxit de ventes. Com ho fem? Bàsicament tenim una plataforma, un software as a service, on analitzem tots els seus productes, tota la seva competència i li donem recomanacions de què han de millorar, del títol, de les fotos, de les descripcions, tot això a Amazon. Perquè un 70% de les ventes a Amazon es concentren a la primera pàgina de resultats i per tant ser-hi allà és molt important.